L'any passat ens vam repartir per tot Catalunya, però aquest any tornem aquí, a Barcelona. Sí, senyors, aquí a Barcelona, una gran manifestació. Per què? Per crear ja l'ambient pel dia 1 anar a votar. Tots els d'Amposta, Vilopriu, Ripollès, Tarragonès, tots a Barcelona per defensar el sí a la República, que ho tenim molt a prop. Des de l'escenari, miraré si sou. Jo portaré la samarreta del sí perquè és la nostra oportunitat de ser lliures. Jo portaré la samarreta de 2013. Aquell any la vam fer molt grossa. Tinc moltes ganes de sentir la mateixa emoció aquest 2017, a l'11 de setembre. Aquesta diada es tracta de fer un gran canvi. Quan passi la pancarta, tots portarem una samarreta, la que més t'agradi. Però arribarà l'hora del gran canvi i farem... Uep! I feta a Catalunya! Sí. Que afavoreix tots amb la samarreta. Per la diada del sí. Ara sí. Crido a la participació de l'últim any, a la mani definitiva. Jo hi seré. Aquest any és més important que mai. Ei, i serà la definitiva, ho jure. Manifestar-se és un dret, sí. Però és que, a més, a part de reivindicar, jo cada diada m'ho passo molt bé. Vine. Amb convicció i alegria. Per cert, referèndum és democràcia.